A Caixa d'Enginyers complim 50 anys. A l'inici, pocs imaginaven que aquesta aventura arribaria a ser un model cooperatiu de veritable èxit, on el soci és l'eix principal i les relacions a llarg termini, excel·lència en el tracte i retorn social són primordials. Era i és un model de servei financer cooperatiu diferent, basat en la confiança. Des del nostre modest inici el 1967, a Caixa d'Enginyers hem cridat l'atenció per creure en un model de banca que fomenta l'equitat, igualtat, autoresponsabilitat, transparència, responsabilitat social. Aquests valors, sempre presents, ens han proporcionat un creixement constant en el temps, gràcies a la nostra cultura de riscos rigorosa i sostenible. Caixa d'Enginyers s'ha convertit avui en una de les principals entitats cooperatives de crèdit del país i referent tant per al sector cooperatiu com al financer. Fem les coses bé. Per això hem passat d'aquells inicials 491 socis a més de 150.000 i de gestionar els primers 23.000 euros a més de 5.781 milions d'euros. 50 anys que amb l'esforç de tots els professionals ha permès anar sumant a Caixa d'Enginyers una àmplia cartera de productes i serveis financers i asseguradors, fins a formar l'actual entitat, Grup Caixa d'Enginyers. Mantenim el nostre esperit inicial, oferint solvència i fortalesa, creant satisfacció del soci i fomentant prudència en la gestió, i així aconseguir consolidar-nos en una de les entitats bancàries que sempre s'ha superat. 50 anys sempre al costat del soci i la societat, promovent la formació, investigació, innovació i emprenedoria que ens fa avançar com a societat. Apostem per una societat més igualitària, donant suport als col·lectius més vulnerables. Millorem així la qualitat de vida de la societat. Impulsa 2019 és el pla estratègic amb el que tenim la clara i ferma voluntat de seguir projectant en el futur el nostre model cooperatiu. El nostre aniversari fa palès el nostre privilegi, seguir sent una entitat cooperativa de crèdit de referència. Tenim molt clar que tot el que s'ha aconseguit és gràcies als nostres socis, empleats i proveïdors. Gràcies a totes les persones que amb el seu esforç han fet gran el grup Caixa d'Enginyers. Estem preparats. Junts afrontarem un futur que generi valor compartit. 50 anys creant una realitat ferma, sòlida i de futur. El nostre futur serà cooperatiu.